vinga, ja som aquí. És que avui tenim secció un altre cop amb el nostre gran Manel Roig. Molt bé. Ui, espera, que no se t'escolta ara. Se m'ha silenciat. Se'm vol callat en aquest programa, no? Se'm vol callat, perfecte. El Diego t'ha callat i ha dit, a prendre pel sac, tu. Molt bé. No, com estàs? Com va tot? Molt bona nit, Xènia, estic molt bé, perquè últimament està marxant ja aquella tos que em quedava d'allò que et quedes malalt i et queda aquesta tos com... Ara jo estic una miqueta així que... Ah, que estàs caient una mica, estic caient, està malalt. Sí, bueno, hi ha una passa, estem tots igual, bla, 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 bla. Vaya fàstic, però bueno, passa paraula al gra. La Isla de las Tentaciones, sí. m'està preguntant per la Isla de las Tentaciones. Sí, tío, m'encanta la Isla de las Tentaciones. Quin tema, ha tornat a començar ara, eh? M'encanta, és que em sap greu, però és el guilty pleasure de la Carla Galeotti i també és el meu, tio. S'ajunten moltes coses, que és gent guapa i gent guapa. Sí. Infidels. Sí. Gent sense vergonya. Sí. I un programa molt ben editat, que sembla que no, però és una cosa que es valora moltíssim. I quan una cosa està ben feta, la gent s'hi enganxa moltíssim més. L'edició és una fucking bogeria, perquè en realitat són 24/7 d'un reality. Bueno, jo crec que el reality més pujat de tot que ha tingut Espanya en anys. Sí. I fan una cosa com a reality que m'encanta, que és només ensenyar coses de guarrades. Vull dir, perquè allà tot el dia deuen passar mil històries, que si la neteja, que si la convivència, que si tal. Però només ensenya quan hi ha guarrades. I tot això ho poses tot juntet i et queda un programa de 3 horetes perfecte. Increïble. Aleshores, de la Isla de las Tentaciones, què parlarem? Sobre els infidels, bojos i boges que hi van? No! Parlarem sobre la gran presentadora que té, que és Sandra Berneda. Uau! Sandra Berneda és increïble. És la millor. És molt difícil el que fa, perquè té un paper com molt formal, que és de donar pas, ara això, ara allò, però alhora sap fotre cullerada quan toca. Saps què passa? Que jo crec que Sandra Berneda s'ha anat creixent moltíssim amb el format. Jo crec que qualsevol presentador ha de tenir un període d'adaptació al format. I no només ens val amb una horeta aquell mateix dia o amb uns assaixos generals 2 dies abans i un dia abans. No, o sigui, havent presentat ja coses, jo sóc conscient que fins a la setmana o fins al segon dia, si són programes seguits... Tranquil·lament. T'ho juro, tercer, tio, t'ho dic en sèrio. D'haver-li agafat una miqueta el to. El rotllo. Saber fins on pots entrar, fins on no. Perquè, clar, Sandra Berneda ha d'aguantar cada burrada que es diu davant seu. Clar. I aleshores és, dic alguna cosa, dic una miqueta. La mítica que va fer va ser la de Manuel, que Manuel va dir, si la viera su familia, què pensaria? I ella li va dir, i si te viera a ti la tuya? Muy bien. Molt bé, entrat allà, saps Sandra. Saps què passa? Que a vegades has de posar la gent també en el seu lloc, perquè no tot s'hi val, no? Al final, si tu també arribes a faltar el respecte a nivell feminista, joder, tio, al final també estem en una situació social que hem de saltar. I a la gent li va costar molt el canvi de Mònica Naranjo a Sandra Berneda. És que va haver alguna cosa estranya allà, eh? No, tio, saps què passa? Que Mònica Naranjo era molt més empàtica al principi. I ens vam fer aquell to. I després, com Sandra Berneda és molt més analítica, molt més prescriptora, s'ha fet tot plegat, més freda, no ho enteníem. Però ara mateix el que veiem és que és una posició de presentadora neutra totalment, que no s'hi fica i, per tant, no pot generar emocions a partir d'ella mateixa. Clar, a l'audiència. Totalment. Doncs anem a parlar d'aquesta catalana, per cert, de Barcelona, que va néixer el 1975, que vol dir que té exactament, 48 anys. Sí. Ojo, 48 anys, i està com una rosa la tia, eh? Està fantàstica. Bueno, també et dic que ara, 48 anys no és tan gran, no? Nosaltres que som joves, però realment després de 48 anys la gent està bé. Jo vull pensar que a partir dels 55 és quan ja comences a ser una mica... 55, més... Sí, no és conya, és que als 45 està tothom buscant parella un altre cop, tio. Depèn qui senti això, s'enfadarà tant, Xènia. Bé, més igual. Dic adult de persona veritat, adulta. Saps? Doncs Sandra Berneda va estudiar periodisme a la UAB, pobreta, Sandra Berneda, perquè veieu que no tot el que comença malament acaba malament. Joder, tot i estudiar periodisme a la UAB, li ha anat bastant bé a la Sandra Berneda. I, a més, té una diplomatura en teatre. Uau! Ja li anava molt això de fer el show a la Sandra. Quina és la primera feina que va tenir la Sandra Berneda? Va fer com un programa d'esports, de teledeporte i tal, molt informal, així com pocs mesos, i de seguida ja va entrar a treballar a Los Informativos de Antena 3 amb 25 anyets a fer els caps de setmana. Mira.
Muy buenas tardes. Conmoción en Las Palmas de Gran Canaria por la muerte de una niña de 20 meses a causa de las mordeduras de un perro de los considerados peligrosos. Al parecer, los padres de la niña que visitaban... perdoneu, de cop el titular és com super gore, de perro muerto de niña, però l'important és la Sandra Verneda amb aquest pentinat de gomina cap enrere, seriosa, una tia periodista. Allò que la veus i dius, aquesta tia és seriosa. Ella és el rigor, tio, t'ho dic en sèrio. O sigui, la seva cara, la seva veu, tot plegat, és el seu to, al final, com la cadència de les paraules, tot plegat, tio, és que és tremenda. O sigui, és periodisme pur i dur de l'edat de Sandra Verneda. Sí. I va seguir fent aquest tipus de periodisme. Clar, ara la veiem com el hi hi ha ha, Sandra Verneda, entreteniment i tot això, però la tia va fer després el Telenotícies de per allà, també de la 1, diria, i Diario de Noche, que també és un Telenotícies de nit, a Telemadrid. Vull dir, coses tot bastant serioses. Fins que va seguir fent programes així menors, diríem, si es pot dir així. Fins que el 2008, 8 anys després, va venir a treballar aquí a TV3, a la nostra, a Catalunya. Va fer un, diguem, un magazín de tardes d'estiu, allò fresquet, gamberro, que es deia Vacances Pagades. Aquest estiu llença't a TV3 amb un nou programa. Amb l'actualitat més fresca, navegarem cada dia per una cara diferent amb una tripulació d'impacte. Yolanda Ramos, Uri Sàbat, Daniela Blume... Què és això, tio? Bon dia, Amèrica. I aquí viurem la nit a fons, però molt a fons. Practicarem l'art del monòleg i, a més, caçarem estriques. Sandra Verneda presenta Vacances Pagades. Jo vull veure aquest programa ja. D'aquesta tremenda fantasia em fa ja 15 anys, eh? 15 anys des que van decidir, per mi una idea increïble, que és posar Sandra Verneda a tot d'això, Uri Sàbat, Daniela Blume, Yolanda Ramos, és després que, actors que feien personatges tipus Polònia, sí, tot allà amb una coctelera, i ho van fotre les tardes a TV3. Espectacular. Va durar un estiu només, això sí. Oh, quina llàstima, tio, m'encanta la promo. Realment, i el que feien era una mena de... a Espanya Directo. Ala. El típic que envien a reporters a pobles de Catalunya, a festes, a fèries, a tot això, a fires, doncs tot això ho vam fer tot aquell estiu i va ser realment increïble. Increïble. Realment, molt, molt bona idea. Increïble com el que ve a continuació, que és, de fet, el punt on jo vaig conèixer a Sandra Verneda. Bueno, heu de saber, petits estimats, que en un país anomenat Espanya va haver un programa que va marcar època. Un programa que és una fantasia en si mateix, un programa que és una còpia d'una versió americana, però quan ho veus allò tan a prop fa patxoca, un programa que es deia De Buena Ley. De Buena Ley! El 2009. Què feien De Buena Ley? Repetien judicis que havien estat reals i ja havien estat el cas tancat, el repetien amb actors a dins d'un plató de televisió. Absoluta fantasia, gaudeixin. Ahora os pido realmente que votéis, porque claro, la cuestión es, ¿debe dejar Enrique de alquilar el piso a turistas con todo lo que habéis escuchado? Sí, uno, sí, dos, no. ¿Qué opináis en casa? ¿En casa apretaríais el uno? ¿Diríais que sí? Oye, que cada uno puede hacer lo que quiera con su piso y si no está regulado, nos lo dirá enseguida Darío Jurado. O no, no, porque la verdad es que esto se tiene que regular, es, no puede hacer cualquiera lo que quiera con su piso porque molesta aquí, a la gente y es algo... Perquè veieu una mica quin era el to. Tolerarlo. ¿Estáis votando? Sí. En aquest cas feien votar al públic a què pensava que havia de passar, si havia de seguir llogant o no al pis. Ara, la cosa és que... clar, això encara és inofensiu, no? Un pis turístic, l'ha de llogar, no? Després ho resolien, no? El jutge deia que havia de passar. Però clar, hi havia coses salvatges, tipus... Roberto ha dejado de pagar la manutención a su mujer porque dice que no, que no ve los hijos. Aquest era el plantejament del judici. I en comptes de que hi hagués un advocat, una advocada, després el jutge, tal, no? El que feien era passar el micro pel públic i el públic opinava, però clar, el públic igual, no t'exagero, que era Rafa Mora, tot aquest tipus de gent opinant, sí, el hijo lo tiene que ver y entonces le tiene que pagar y la pensión es muy alta, tot de coses així, absolutament fantasia. És que jo no podia veure allò perquè pensava que era la demagògia pura i mira que jo era més jove, saps? Però pensava, ¿qué mierda estoy viendo, tío? ¿Quan acabarà això, tío? Era espectacular. O sigui, la selecció de casos, la selecció de casos era... Espera, perquè jo crec que en aquell moment em van canviar Mujeres y Hombres y Viceversa per De Buena Ley, tío. I jo vaig pensar, ¿en serio m'han tret Mujeres y Hombres y Viceversa? ¿Per aquesta puta me, eh?
I dic, és que no m'ho puc creure, de debò, eh? No m'ho podia creure. Jo, en la meva ment de petit, pensava que eren casos reals i que havien decidit televisar-los. Jo també. Aleshores, un cop va acabar això, no sé si va durar gaire, va durar por, no va durar gaires temporades, va passar a participar en el programa que també va marcar una mica època, que és Hable con ellas o Hable con ellas, no sé on... Hable usted con ellas. Hable usted con ellas, sí, Hable con ellas. Doncs era un... Igual tu el tens més per la mà, però eren cinc dones, no?, que presentaven un espai mig de tertúlia, mig d'entrevistes, mig de reportatges, no? Sí, la Rocío Carrasco, de fet, exacte, també, amb exacte. La Sandra Barneda, i no me'n recordo qui més. Hi havia estava típic allà. Programa en què hi havia molts sofàs, molta xerrameca, plató gran, tot això. I eren quatre presentadores. Eren quatre, potser, sí, exacte. Sí. Doncs, en aquella època, ja es començava a dir, a parlar, agradava molt parlar d'això, si la Sandra era homosexual o no, o anava amb nois, o anava amb noies, o amb què anava. Doncs ella va agafar un dia el seu toto i en prime time va decidir fer aquest speech. Qué guay, qué guay. No creo ni he creído nunca en los lobbies, no creo en las etiquetas. Es más, estoy harta. No creo en los prejuicios, creo en las personas. Creo en los sentimientos. Estamos hablando del amor, porque la condición sexual es privada, señores y señoras, y solo atañe a dos personas. No debe ser usada como un arma arrojadiza. Tampoco es motivo de alabanza ni un mérito personal. Por eso, hoy más que nunca, y después de muchos años, digo basta ya de armarios, basta ya de etiquetas, basta ya de juzgar a las mujeres y a los hombres. No existe solo dos caminos, que se enteren, esconderse, luchar. Existen tantos caminos, tantos como personas que se aman. Seremos una sociedad moderna cuando entendamos el respeto al otro por encima de todas las cosas. Os voy a decir una cosa, me siento orgullosa por ser mujer. Me siento orgullosa de lo que siento, de lo que pienso y sobre todo me siento muy, muy orgullosa de quién soy. Sencillamente Sandra. Y también me siento muy orgullosa de quien está a mi lado, sea un hombre o una mujer. Si tú también te sientes orgulloso o orgullosa de quién eres... Ara. Llama al 902. Marques la diferència. Ara venia l'aplaudiment. Val, menys mal, tu. Sandra! És que semblava tota l'estona que ja ho tenia, que ja acabava, i al final, ara han aplaudit, per fi. Molt bé Telecinco, eh? Després d'haver fet tot el tipus de programa possible, sent homòfob, sent classista, sent tot, després posar la Sandra Barneda a dir tot això, està genial. Sí, però també, encara que hagin fet totes aquestes coses, també han estat els primers a nivell cadena estatal en posar en valor l'orientació sexual lliure de cada una de les persones que existeixin al món. Sí, sí, tot el que els hi donés audiència, allà anaven. Total, bueno, clar, sí. Sí, bueno, però també altres coses donaven audiència i ells prioritzaven la diversitat sexual i la diversitat humana, saps? A mi això m'agradava moltíssim de Telecinco. Doncs això va ser el 2014 i faig un salt fins al 2021, sí? On a la Sandra no sé què li va donar, però es va obrir literalment un canal de YouTube. Ah, és que i feia vídeos, per exemple, sobre la soledat. Confieso que nunca me ha gustado la soledad. No. Y durante muchos años me sentí algo mal por ello. Como que, no sé, como que si no sabes estar sola, te falta algo. Un aprendizaje, por ejemplo. Pero he llegado a la conclusión, pues, de que la soledad entendida como recogimiento sobre una misma para reflexionar y llegar a conclusiones e incluso para madurar, expresión que siempre he detestado, a ver si maduras, ¿no? Pues, ¿por dónde iba? Ah, bueno, sí, la aquest tipus, la aquest tipus de vídeos era el pues que feia la Sandra Barneda al seu canal de YouTube. No sabrem mai com per què li va donar per aquí. Ja, sobre la soledat, sobre l'amistat, sobre l'amor, sobre tot això. T'ho explico jo, tio. Al final passa una cosa, que la gent que és una miqueta més gran que nosaltres, que no poden generar el seu propi contingut a les xarxes perquè no saben o potser creuen que, a part de generar contingut, també generaran crins, li demanen ajuda a altres persones que sí que són una miqueta més joves. Per o fer que crins dominen... entre tots. No, i per no fer si crins entre sola. Tots, no. Sinó per generar un tipus de contingut per poder arribar a altres tipus d'audiències a través d'altres canals que ella sola no podria fer, saps? I llavors, doncs jo crec que ara mateix, doncs, en aquesta època que jo crec que era... Què era? 2021, no fa res. 2021 era això i ara mateix el 2023 s'acaba d'obrir un TikTok i li està anant de locos, de locos. Té un TikTok, la Sandra Barneda? Sí? Sí? Se l'acaba de fer, tio? Sí. Ah, vale. No he volgut entrar perquè si no era un pou. Ah, no, era un pou. No, doncs li està anant de bojos.
Sí, sí, no, sí. m'ho imagino. Per acabar, per parlar de Sandra Berneda, d'una part que no hem parlat gaire, que és que és escriptora, també, li agrada molt escriure. Sí. Ha publicat 6 llibres i ha arribat a la final d'un Premi Planeta. Vull dir que després de tot això, doncs mira, la tia li interessa tot aquest món literari. Realment un personatge molt, molt interessant. Jo diré una cosa, jo crec que és una de les presentadores i de les periodistes i de les persones comunicadores que té aquest país més intel·ligents. T'ho dic en sèrio, que no és conya. I que té coses a dir, i vol dir coses. Sí, sí. La Sandra està interessada en coses. I que no només això, que ho fa increïblement bé, és que jo l'aplaudeixo, és que jo l'admiro. Perquè és que, posa'm a mi allà, aviam com intento fer-ho. Mm. Ho arribaré a fer igual de bé, no sé. És que té unes taules, tio, que sí, jo estic, sí, vamos, sí, enamorada. I porta molts anys fent-ho bé, que és molt, molt difícil. Molt bé, molt bé, bravo, molt bona Sandra. Review. Bravo que tu també, sí. Manel Roig. No, home, no. Bravo, Sandra Berneda. I per molts més anys a la televisió, que necessitem, que ens encanta. I que, bueno, que segueixis traient llibres, si vols, que també ens els llegirem. Hola, Loftis! Recordeu que podeu recuperar el programa sencer en vídeo al videopodcast de Spotify o també, si voleu, algun altre tipus de contingut del Loft, el trobareu sempre a les plataformes d'Eva, a través de YouTube, TikTok i Instagram.